el nostre equip que ens han donat suport, cotxes i xofers entregats. Si us plau. El foc és un element simbòlic present en les tradicions més arrelades i distintives de la cultura catalana des de temps immemorial. En la nostra tradició i costumari, les festes del foc han ocupat un lloc destacat, lligat a les nostres celebracions i present en els actes més importants arreu dels països catalans. Igual que la flama any rere any renova la unitat de la llengua catalana, nosaltres també, any rere any, renovem el nostre compromís amb la justícia, amb la pau i amb la llibertat. I sapigueu que, passi el que passi... Les preses, Sant Esteve d'en Bas, Sant Feliu de Pallerols i les planes d'Hostales. A punt per enfilar els de Ridaire. Toc un altre, no? Te'n toc un altre? Sisplau, la gent... I que es vagin preparant els de Mieres. Tenim la gent de Mieres preparada. Típica de Mieres. Vas caminar? No, no pot ser. Dues. Divendres Garrotxa a punt per encendre les torxes. Molt bé. Els del Pla de Dalt ja estan a punt. Vinga, dues torxes pel Pla de Dalt. Això ho sabíeu passant, eh? Molt bé, una mica cada un, eh? Fanalets i torxes. Van molt ben equipats. Fanalets, sí. Del barri de Benavent, tots a punt. I que es vagi preparant el barri de Sant Ferriol. Veïns del nucli antic, no? Doncs ara el barri de Sant Miquel i agrupació Escolta. Sapigueu que els escoltes, igual que l'any passat, han preparat una revetlla al barri de Sant Miquel, on hi faran el foc. Thank you.